Setena trobada de la Federació d'Entitats de Cultura Popular Catalana d'Esparreguera. Aquest dissabte, 27 de maig del 2017, a l'antic escorxador municipal d'Esparreguera, al carrer Llobregat 2. Tallers infantils, cercavila, xocolatada popular, actuació de totes les entitats que conformen la federació i a partir de les 8 del vespre, ballada popular de música tradicional dels Països Catalans, sopar i música. Aquí us deixem les gravacions dels tallers que es varen organitzar per la mainada en aquesta trobada de germanor que varen poder gaudir aquí a Esparreguera. Thank you.
Thank you.